tren no va massa net. No va massa net, no? Vamos a hacer. Hablame. Sí, però no va massa net. No, la colilla no va massa net, Luis Zavala Suárez, YouTube. Vas a salir en YouTube en un poema visual. Video marketing, art. Luis Zavala Suárez, canal. YouTube. Luis Zavala Suárez. Dice, no va massa net, no? Diu, bueno, però cap allà. Diu, no va massa net, perquè aquest tren venia de Massanet, Massanes, i fèiem la broma de que no va massa net.